la va escriure un xiquet que li diuen Joan Calabuig i que en l'any 2011 guanya un premi Sant Boni. I diu, el viatge a la Patagònia. Això passa en l'Horta, Vale. Em diuen Joan i sóc un xiquet que viu a l'Horta. El meu poble té una platja que es diu Patacona. Qui coneix la platja de la Patacona de Corea? Jo sempre l'he coneguda plena d'edificis, restaurants i de gent. Un lloc on és difícil viure una aventura, però no sempre ha sigut així. I si no em creieu, llegiu la història que em va contar mon pare. Ell, de xicotet, vivia a València, prop del Museu Paleontològic, que estava en un edifici preciós que ara l'han traslladat als vivers i que val la pena visitar. I moltes vesprades entrava al museu per veure els dinosaures i els fòssils, molts dels quals venien de la Patagònia. Mon pare s'imaginava aquell lloc com un país misteriós ple d'animals estranys i selves desconegudes. Estava molt lluny de sa casa. Algú sap on està la Patagònia? I no tindrem un mapa del món? Què? Qui ho sap? La Patagònia. En el llibre de castellà va ser la Patagònia. Ja busqueu-ho en un mapa mundi, està en l'Argentina, ho sabies? I els fòssils que hi havia en el Museu Paleontològic els havia portat un home que vivia en botet de l'Argentina. Mon pare s'imaginava... Espera, que ens hi acabi. Mon pare s'imaginava aquest lloc com un país misteriós, ple d'animals estranys i de selves desconegudes, que estava molt lluny de sa casa. Per això, un dia d'estiu, mentre estava a la caseta de la Malvarrosa, que això és el nostre cap i casal, la ciutat de València, es quedà molt sorprès quan el iaio Paco li digué: el diumenge anirem a la Patagònia. Però ell, que no havia sentit mai aquest nom, va entendre que se n'aniria a la Patagònia i des d'aquest moment quasi ni va dormir pensant en el viatge tan increïble que l'esperava. Arribà el gran dia i es va estranyar molt perquè no havien preparat les maletes ni s'havien acomiadat de la família, i més encara quan son pare, Mariano Richard, li va dir: i preparat a la seva bolsa per agafar tots els fòssils i tresors que trobara, va començar a descobrir. De vegades
I cantem, voleu que li cantem sol solet? I ja vos la sabeu tots, eh? Sí, sí, a veure, sol solet, vinya verde, sol solet, vinya verde, que tinc fred, si tens fred, posa la capa, si tens fred, posa la capa i el barret. El pobre sol solet no té capa, no té capa. El pobre sol solet no té capa ni barret. Li comprarem al solet una capa, li comprarem al solet una capa i un barret. Mira que contenta està, vinga, un aplaudiment al solet. Ara, voleu que li cantem al bé? Sí. A l'Elke, pots així que cantarem? Vents del matí, vine vola, vents del matí, vine vola, vine així. Que contenta, més que contentia com bufa, mira, esta de bufa com vosaltres, a veure com bufeu, feu-li aire, i així les podeu dir que és bé.